Els Mossos d'Esquadra i la seva implicació en la seguretat de Barcelona han, podríem dir, impactat en la precampanya electoral, perquè justament aquest matí l'alcaldessa de Colau, en un esmorzar de precampanya, denunciava que els Mossos no han aparegut en alguns operatius policials conjunts a la ciutat i acusava el Departament d'Interior, a la Generalitat, d'abandonar la ciutat per interessos electorals. L'escoltem. A mi això em sembla una vergonya inacceptable. I com a alcaldessa de la ciutat crec que ho he de denunciar. O sigui, mai he volgut fer guerra política d'això. Crec que el tema de la seguretat és molt delicat i sempre s'ha de fer el màxim esforç i treballar amb discreció i amb lleialtat institucional, però el que veig actualment per part de la Generalitat de Catalunya i en concret de la Conselleria d'Interior és un abandonament de la ciutat. I no voldria pensar que això té fins electorals. Doncs la direcció dels Mossos ha sortit justament després de Colau i ha dit que aquesta acusació és rotundament falsa i han defensat la feina que han fet els Mossos a Barcelona. Lamentem aquestes manifestacions d'avui per respecte a la fantàstica feina que estan fent els cossos policials, i aquestes declaracions, malauradament, només les podem entendre amb una clara intencionalitat i una òptica electoral. Doncs ens interessa molt saber l'opinió dels que estan enmig d'aquesta picabaralla entre administracions, que són els que treballen a peu de carrer. Els Mossos, Imma Viudes, portaveu dels sindicats Afepol. Molt bona nit, gràcies per ser aquí. Gràcies. Colau després ha insistit a través d'un tuit que ella ha dirigit les crítiques al Departament d'Interior, però que defensa la feina que feu els Mossos d'Esquadra. Però no sé què us semblen a vosaltres aquestes declaracions, aquesta picabaralla entre administracions per la seguretat i per la implicació dels Mossos en la seguretat de Barcelona. Doncs un cop més, els Mossos d'Esquadra ens situen els grups polítics dins d'aquest focus mediàtic i del debat polític, novament, potser amb finalitats doncs, clarament electoralistes. Això no és una novetat, que hi ha un dèficit estructural al cos de Mossos d'Esquadra. Nosaltres ho venim dient des dels últims 3 anys i el Departament d'Interior n'és plenament conscient. De fet, hem remès fins a 30 escrits denunciant aquesta situació. Evidentment, el problema també es troba a Barcelona perquè és per la naturalesa de la ciutat. Doncs, evidentment, tenim aquesta situació. Aquest matí hem fet una roda de premsa on precisament el titular era els Mossos, el cos de Mossos d'Esquadra està a punt de caure en fallida. La qual cosa, el que ens ha sorprès no és que les declaracions de la senyora Colau vinguin precisament ara, quan és una situació que es ve perllongant en el temps i que, de fet, és epidèmica. Es pot considerar que els Mossos han abandonat la ciutat de Barcelona o és a causa precisament d'aquesta precarietat o d'aquest dèficit d'agents que té la ciutat? Doncs, miri, hi ha un degoteig constant d'efectius al cos, però li puc garantir que els Mossos no podem fer més del que fem, no? Ens estem trobant amb situacions que ens han també col·lapsat. Podem parlar del dispositiu TOGA, que vostè coneixerà, que és aquest dispositiu de vigilància als jutjats, també dels menors no acompanyats, que evidentment doncs, és una feina que ja sigui bé a les comissaries o tant al carrer, doncs ens estem trobant que aquests menors, que estan en una situació doncs, vulnerable, també estan patint contacte, alguns d'ells, amb el món delinqüencial, amb la qual cosa, evidentment, doncs, tot aquest efecte, evidentment, doncs, això ens passa factura al cos de Mossos d'Esquadra. Nosaltres sabem que ara vindrà una nova promoció de Mossos i que alguns vindran a Barcelona. De 500 Mossos, però es coneix quants d'aquests reforçaran la seguretat de la ciutat? Doncs ho desconeixem i no podem tenir tampoc ara mateix un còmput total de quants efectius necessita Barcelona. El que sí que li puc dir és que des de la previsió última que es va fer des de la Junta de Seguretat l'any 2009, tenim un dèficit de 2.000 agents. Imagini's qualsevol empresa privada, que tingui un dèficit d'aquests treballadors, doncs què és el que passaria? No, evidentment, no podem garantir la seguretat pública de la manera que hauríem de fer-ho els Mossos d'Esquadra. I això fa que, per exemple, en alguns operatius del Top Manta o en alguns operatius de reforç dels narcopisos, després d'aquella macrooperació que es va fer, els Mossos no hi han sigut al costat de la Guàrdia Urbana? Això ha passat? Doncs en alguns casos ens hem trobat situacions que el cos de Mossos d'Esquadra, que els companys de Mossos d'Esquadra no han pogut adreçar-se als incidents perquè hem estat col·lapsats, evidentment. Això no vol dir que si tenim una situació d'emergència, evidentment, aquell ciutadà tindrà la cobertura garantida. Faltaria més. Però sí que ens hem trobat doncs, alguns incidents. Per exemple, posaré doncs, un robatori amb força consumat, doncs, que un ciutadà ha hagut d'esperar fins a 5 hores a casa seva per tal que s'adreci un patrulla policial. Això, evidentment, és inacceptable. Clar, també dèieu avui en la denúncia que fèieu, que dèieu literalment que és una situació inaguantable per la falta d'efectius, i alguns dels exemples que posàveu és que, per exemple, a Ciutat Vella, algunes vegades hi ha hagut una única patrulla fent tasques de seguretat ciutadana per tot
del districte, Ciutat Vella, que és el districte on es poden concentrar més furts, el que rep més pressió turística, etc. Doncs sí, i no només el districte de Ciutat Vella. Això no vol dir que no hi hagi... Això passa també a altres zones? Això es pot traslladar a altres districtes de Barcelona. Quin és el problema? No és que no hi hagi diversos patrulles a l'hora d'entrar en un torn, sinó que aquests patrulles estan hipotecats realitzant altres serveis que no els hi correspondrien, però que evidentment s'han de realitzar, com per exemple el dispositiu toga o alguns altres serveis que s'han de fer perquè no tenim efectius. Llavors és el peix que es mossega la cua. Per això nosaltres estem demanant que mentre no tinguem garantits aquests 2.000 agents que han d'estar treballant al territori català, com a mínim disposem d'una bossa d'hores estructural perquè els agents que ja estan treballant, que ja estan formats, puguin venir voluntàriament a les setmanes de festa doncs, a cobrir aquests efectius que estan quedant-se doncs, sense poder ser coberts. També heu denunciat avui que l'absentisme laboral s'està convertint en una tendència generalitzada. Què vol dir això i de què és símptoma, no, això? Doncs és tan senzill com que la sobrecàrrega a la qual estan exposats els nostres companys està provocant que molts d'ells emmalalteixin. Miri, un exemple, a la sala regional de Barcelona. Els companys, evidentment, perquè no hi ha efectius suficients, doncs han de cobrir més conferències o més districtes dels que els corresponen. Els companys de la sala són aquells que adrecen els patrulles als serveis. Són els companys que no estan patrullant al carrer, però que, evidentment, fan una feina fonamental. No? Doncs aquests companys estan sotmesos a un estrès enorme. Que han de prioritzar, no? Exacte, i perquè estan treballant, estan fent més serveis dels que poden atendre, no? Llavors, amb la qual cosa, això genera un estrès generalitzat que a llarg termini, evidentment, provoca que la gent emmalalteixi. Clar, vostè ja fa uns quants mesos que ha vingut reiteradament en aquest programa per denunciar una situació molt, molt similar. No s'ha avançat gens, és a dir, la situació no es resol, tot i aquestes denúncies reiterades que esteu fent des dels propis sindicats? Doncs no, i tot i que ens hem reunit amb tots els grups parlamentaris, ens hem reunit amb la Federació Catalana de Municipis, ens hem reunit amb totes les parts que podrien donar-nos suport i que, de fet, ens donen suport, al final, ara mateix, la interlocució amb l'administració és nul·la en aquest sentit. Això també està provocant una altra cosa que ens preocupa, i és que molts agents del cos de Mossos d'Esquadra estan decidint anar-se'n o fugir a altres cossos policials, sobretot a policies locals, doncs perquè creuen que allà tindran un futur més estable. O sigui, hi ha una fuga d'agents dels Mossos d'Esquadra cap a altres cossos policials? Doncs sí, ara mateix ha convocat, per exemple, aquí a Barcelona, una convocatòria de la Guàrdia Urbana, sí. I tenim calculat que aproximadament uns 200 agents s'han presentat per tal de poder entrar a la Guàrdia Urbana. I aquests agents, si aconsegueixen la plaça, què vol dir? Que deixaran encara una vacant? Aquesta es pot substituir o agreujarà encara més el dèficit de policies que hi ha al cos? Doncs l'agreujarà. I això més l'hem de sumar aquelles persones que es jubilen o que pateixen per naturalesa del servei o per la seva vida privada alguna incapacitat o gent que decideix doncs, abandonar els cossos policials. Vull dir que tenim cada any un degoteig constant d'efectius. Clar, vèiem fa dies que amb els bombers, per exemple, sí que s'ha aconseguit algunes millores, fins i tot vèiem uns camions nous que s'incorporaran a la flota que ja hi havia. Per què amb bombers sí i amb Mossos no s'acaba d'avançar en aquestes negociacions i en aquestes demandes que fan vostès? Doncs aquesta és la pregunta que nosaltres ens fem també. Nosaltres celebrem qualsevol reivindicació, tant sigui de bombers o de qualsevol altre sector de la funció pública, però evidentment el que tampoc es pot deixar de prioritzar és la seguretat, pública, vull dir, perquè som un pilar bàsic de qualsevol estat democràtic, amb la qual cosa, si nosaltres no prioritzem la seguretat, això al final qui ho acaba pagant és el ciutadà. Heu convocat una protesta per dilluns, hi ha més mobilitzacions, és a dir, esteu en una situació de convocar diferents protestes si no resol el tema? Doncs sí, donat l'immobilisme del qual li parlava fa una estona, el que farem a partir de dimarts, farem una concentració al qual interpel·larem a tots els nostres companys que ens acompanyin, una concentració davant de la comissaria d'Eixample, i a partir d'aquí doncs, anirem fent altres mobilitzacions. Em parlava abans vostè dels MENA, d'aquests menors no acompanyats, que vostès han viscut aquesta situació molt, molt de prop perquè n'han tingut, no sé si encara en tenen, dormint a les comissaries de Barcelona. No sé si aquesta situació encara es manté o no. Doncs sí, sí, sí. I el problema és que aquests menors no hem d'oblidar que estan en una situació molt vulnerable perquè molts d'ells doncs, no acaben d'entrar al sistema amb la qual estan exposats doncs, en aquest món delinqüencial que es poden trobar als carrers, en la qual cosa la situació encara és més extrema. I a banda d'això també hem de tenir en compte doncs, que tots aquests companys que han de fer gestions amb aquests menors no acompanyats, evidentment els estem traient d'altres serveis. Avui la DGAIA ha
anunciat que al juny obrirà un centre a la Zona Franca, precisament pensant en aquests menors. Això pot ajudar, pot resoldre la situació? Doncs qualsevol ajuda que vingui nosaltres la celebrarem, però hem de preguntar-nos si les places que tenen preparades per aquest centre seran suficients, perquè hem de tenir en compte doncs, que la previsió és que ja superi els 5.000, si no ho ha superat ja, de menors no acompanyats que han arribat a territori, amb la qual cosa entenem que cal fer una acció integral i transversal bastant més important que no pas obrir un centre. Clar, els Mossos dèieu que el 80% d'aquests nois, d'aquests menors, no ha delinquit mai, no? Però hi ha un 20%, o crec que era un 18%, 18% que sí. Que sí. Clar, és un problema però de convivència a la presència d'aquests menors. Ja no dic de seguretat, sinó de convivència, perquè són menors que estan això, no? Vivint al carrer o deambulant pel carrer. Alguns d'ells entren en el sistema, però clar, aquest sistema està col·lapsat. Llavors, això el que pot ser és que un menor d'edat, quan entra a territori català, al final, el fet d'estar al carrer acaba contaminant-se i entrant doncs, dins d'aquest món delinqüencial, tant sigui com a agressor o com a víctima. Aquestes últimes setmanes han estat bastant presents dins dels mitjans de comunicació. L'altre dia, si més no, un menor de 9 anys que van trobar a les 4 i mitja de la matinada, que sembla ser que no tenien centre per ell, però ens hem trobat situacions, dos apunyalaments molt recents, un atemptat a agents de l'autoritat. Evidentment, no s'ha d'estigmatitzar aquests menors, però sí que se'ls ha de donar una solució. El que no podem és mirar cap a una altra banda. Imma Budés, gràcies per venir a Bàsics. Estarem pendents de les mobilitzacions que feu. Gràcies a vostè. Gràcies, bona nit.